Enguany, després de 16 anys competint, he aconseguit un dels reptes més grans per a qualsevol speedcuber dins de la WCA. Enguany, he aconseguit resoldre el cub de Rubik de 5x5 amb els ulls tancats. Malauradament per vosaltres, la meva càmera es va quedar sense memòria durant l'execució. Per tant, això que esteu veient és tot el que tinc gravat. Més 15 minuts en silenci de la meva cara memoritzant un cub, cosa que em semblen poc atractius per aquest vídeo. També dir que aquesta resolució em col·loca en el top 10 nacional. Però espera, molts us preguntareu qui sóc. Bé, rebobinem una mica. Tenim aquí a Plató, que són en Tim, en Nico, en Pau i en Marcos. Bon dia. Centrats? Sí. Heu de millorar la vostra pròpia marca. Home, això és difícil. Això és difícil, no? I més a la tele, home. Va, 1, 2, 3, ja! Màxima atenció. Rellotge, anem al cronòmetre posat, Ho estarà aconseguint. Sembla que en Tim s'avança, després en Nico va fent també. Retransmissió. Ja està. Ha guanyat el Nico. Nico. Ha acabat el Marcos, el Nico i el Pau. Molt bé, tots tres. Així vam començar a anar als primers campionats, a fer les primeres amistats, a guanyar a les primeres categories fent els primers podis i fins i tot batent algun rècord. ¿Ya puedo matar al gato o ya o todavía no? Els diaris locals, les ràdios i televisions es van interessar per nosaltres fent-nos d'altaveu. Res, et presento el Nico i el Tinc, són estupendos, un aplaudiment pel Nico i pel Tinc. Tota la gent de O l'estudi. sigui, estan bellugant els cubs a una velocitat com aquells que belluguen les fitxes del casino? Sí. Doncs fan el mateix amb els moviments del... Van ser anys on pràcticament ningú apostava per nosaltres, on ens havíem de buscar la vida organitzant campionats en centres cívics, escoles, organitzant tallers i fent exhibicions per donar-nos a conèixer. Érem pocs i vam acabar omplint estadis. A la vegada van començar els primers projectes. En este canal vais a encontrar todo lo que es relacionado acerca del cubo de Rubik y sus modalidades, acerca de cómo resolver el cubo de Rubik, tanto a nivel principiante, avanzado, a una mano, con esos ordenados. Podem dir que no seríem aquí si no fos per la gent que va apostar per nosaltres al començament. Aquella gent que ens va donar la mà i va caminar amb nosaltres. Per això, des que tinc memòria, sempre portem el nom de Catalunya quan portem el cub. Ya, por eso le he dicho que le iba a decir que se pusiera un otro. No sé cuánto lleva. ¡Oh! Juan. Des del començament va ser una lluita constant contra el temps. Desafiar el pas del temps i ser més ràpids. Intentar ser una versió millor de nosaltres mateixos. Una forma d'agrair i representar Catalunya va ser el 2017, quan el Marcos, el Pau i jo vam representar Catalunya com a nació dins de la primera edició de la Nations Cup, al Campionat del Món a París. A dia d'avui no tinc la motivació per practicar de la mateixa manera com abans,
Però m'agrada resoldre cubs amb els ulls tancats, perquè consisteix en dues parts, memoritzar i recordar. I molts us preguntareu, i què recordes exactament? Recordo que un viatge és un viatge, però els amics amb els quals ho fas fan que el viatge sigui inoblidable. Recordo els senders que hem caminat i els que encara em queden per caminar. Recordo els moments difícils, però que van fer que això valgui la pena. Recordo la gent amb la qual sense ells no estaria aquí, perquè ells van fer que tot això valgui la pena. Recordo que em van ensenyar que no tota la vida és preocupació, que també hi ha temps per gaudir. Recordo a valorar el temps present, perquè no hi ha res més valuós que el temps. Recordo també que hem de fer el que ens faci feliços, que prou tenim amb la vida, amb la feina i amb la rutina. Que la vida és un camí llarg i no cal anar amb presses, ni tampoc amb direccions, només deixar-te portar. Que no a tothom li agradarà el que fas, però això no significa que estiguis fent una cosa malament. I que, tot i la distància, els astres que ens il·luminen són els mateixos. Per últim, recordar que no són els errors que he comès el que em defineixen com a persona, sinó les lliçons que he après de cadascuna d'elles. Que no sóc perfecte i això està bé. I per últim, moltes gràcies per acompanyar-me en aquest 2024.